Ara hi ha moltes coses que pràcticament es donen per enteses i pràcticament no se'n pot parlar amb les qüestions polítiques. Per exemple, no es pot parlar, o no es parla mai, de quina i de com es produeix la construcció de l'opinió pública. Es parla molt poc i quan es parla no es tracten les qüestions decisives. Però en canvi, amb els moments en què es va construir aquest règim modern, en què es va construir aquesta forma de vida, en què es va construir la dinàmica actual, s'han parlat. Per exemple, després de la Segona Guerra Mundial van haver països que van quedar tan desfets que van haver de reconstruir-ho tot d'un. Per exemple, és el cas d'Itàlia. A Itàlia va haver un primer govern que presidia un senyor democristià, es deia Alcide De Gasperi, i era un govern de concentració. Doncs bé, aquest govern de concentració pràcticament estaven tots els grups i tots els partits que tenien alguna simpatia popular. Però en canvi, es va trobar aquest senyor quan va intentar governar, no tenia gaire experiència en aquesta matèria, que hi havia altres sectors que no tenien gaire simpatia popular, més aviat no tenien gens ni mica simpatia popular, i en canvi condicionaven d'una forma importantíssima el que es podia i el que no es podia fer. I ell ho va explicar, amb la ingenuïtat del que comença una cosa, ho va explicar. I literalment va dir el següent. Bé, a més dels partits que estem representats en el Consell de Ministres, realment els partits que estaven representats eren tots, hi ha un altre partit que segurament té molt pocs electors favorables, que segurament no té gaire simpaties públiques, però sense el qual és impossible governar. I naturalment les eines d'aquest partit són la vaga de les inversions, la fugida de capitals i la política dels escàndols. Naturalment, no calia que digués qui era aquest partit. Naturalment era el partit dels rics. Era el partit de la gent que tenia diners, que tenia medis, que tenia recursos. Bé, doncs, el govern representatiu, des del moment en què es va construir, des del dia que es va construir la dinàmica i les estructures del règim modern, estava destinada a fer això, a representar els interessos de la gent que disposava dels recursos, de la gent que tenia els diners. Tampoc ens ho hem d'inventar. Probablement la primera revolució democràtica, poseu-li moltes cometes, que ha existit al món modern, s'entén de règim modern, és la d'Anglaterra del segle XVII. A l'Anglaterra del segle XVII, l'element que va determinar el que passaria o no passaria era un grup humà que era l'exèrcit parlamentari, que va ser el que va guanyar les batalles. Bé, doncs, en el si d'aquest exèrcit van fer una espècie de consells, si parléssim de la Revolució Russa diríem una espècie de soviets, amb els quals es parlava de què és el que s'havia de fer. Què és el que s'havia de fer? No hi havia antecedents en aquell moment. I ells estaven parlant de què farien i com ho farien. Com seria aquell règim nou que s'estava constituint. Doncs bé, ho explicaven d'una forma molt clara. Ayrton, que era un coronel d'aquest exèrcit, i el gendre del mandamàs en aquella època, que era un tal Cromwell, amb les converses que va tenir, ho explicava d'una forma molt clara i molt contundent. Amb la situació anterior, explicava, la situació feudal, naturalment la gent que estava a sobre era una gent que estava determinada pel seu naixement. Amb la nova situació, la gent que estaria a sobre estaria determinada pels diners de què disposaria. I llavors, els sectors populars que participaven d'aquest exèrcit pregunten, escolta'm, i què passarà amb nosaltres? Com ens ho farem? Qui presentarà els nostres interessos? Com els podem defensar? I la resposta, el coronel i tota l'estaf de l'exèrcit,
va ser molt simple i molt planer. Molt bé, vosaltres, en comptes de la situació anterior, que no teníeu possibilitat mai d'estar a sobre, teniu la possibilitat de fer-vos rics, i quan sigueu rics, doncs ja tindreu la possibilitat de decidir. Per què? Perquè el que tindrem serà un govern representatiu. Un govern representatiu de la gent de diners i dels diners. I un govern representatiu de la gent dels diners d'una forma clara i directa, immediata. Qui podia votar? Podia votar la gent que tenia determinat nivell de recursos. És el que se'n deia un vot censitari. Bé, com sabeu, posteriorment va haver tot un avenç, tot un intent de fer una cosa nova, que era, naturalment, la situació del sufragi universal. No de la democràcia, no era aquest el problema, ningú es plantejava el problema de la democràcia. El problema era que el govern representatiu tingués una base més o menys ampla. I aquesta base més o menys ampla, en un moment determinat, va haver l'intent d'avançar fins al sufragi universal, primer masculí i després, finalment, de tothom, també femení. Molt bé, doncs, com es plantejava la gent que tenia les possibilitats demanar amb la situació anterior, els que podien votar i els intel·lectuals que representaven aquesta possibilitat de vot. Hi ha tota una sèrie de, tota una literatura molt interessant sobre aquesta matèria en el segle XVIII i principis del XIX. Per fer un petit apunt, probablement el representant més important d'aquest sector era un senyor que es deia James Mill, en anglès també. Aquest James Mill ho deia molt clarament. Escolteu-me, si es dona la situació de sufragi universal, serà una situació verdaderament positiva, verdaderament eficaç. I no canviarà el que és important. Qui serà la gent que decidirà? La gent que decidirà serà la classe mitja. Aquesta classe virtuosa, aquesta classe treballadora, aquesta classe amb iniciativa, serà la que disposarà de la possibilitat de determinar quines seran les decisions públiques que es prenen. Això ho diu literalment, no necessitem buscar, no necessitem inventar res. Això es diu literalment en les converses i sembla que va convèncer força gent de la que estava beneficiada pel sistema anterior del sufragi censitari. I naturalment, la gent que es presenti, que aspiri a governar, haurà de comptar amb recursos. I aquí ve la qüestió del finançament. I aquests recursos només poden procedir d'aquesta classe mitja tan virtuosa. Aquesta classe mitja tan virtuosa, com podeu imaginar, era la classe dels rics. Hi havia per sobre, naturalment, l'aristocràcia tradicional i els sectors inferiors de l'aristocràcia tradicional que havien estat els aliats a la Revolució Anglesa, dels altres rics, dels comerciants, de la gent que havia guanyat diners amb diferents mètodes, inclòs de forma destacada el pillatge, els pirates, hi ha una cosa que eren els corsaris que també guanyaven força diners i estaven en una situació força important. Bé, i naturalment gent molt exòtica, gent que havia guanyat els diners doncs amb els diezmos, o sigui que cobrava, quan es van privatitzar, Enric VIII d'Anglaterra va privatitzar-ho tot i entre altres coses va privatitzar la possibilitat de cobrar els drets que tenien les esglésies, el diezmo, la desena part de les rendes i les fortunes dels fidels, doncs fins i tot aquests. Tots aquests interessats en un moment determinat arriben a la conclusió de que el sufragi universal no és cap mena de problema, sinó al contrari, permetrà eliminar els darrers vestigis de la influència que poden tenir altres sectors com són els aristòcrates, etc. i permetran que la cosa vagi per on ha d'anar.